comencem una nova edició de Mirada Política, aquest programa amb entrevistes on cada mes comentem amb els i les portaveus dels grups polítics amb representació municipal l'actualitat dels temes tractats a l'ordre del dia del darrer ple. Avui és el torn del portaveu de Tots Som Sant Feliu, el Jaume Manyoses, a qui donem la benvinguda als estudis de Ràdio Sant Feliu. Bon dia, Jaume. Bon dia. Jaume, la sala de plens, com deia, de l'Ajuntament va tornar a acollir el ple ordinari, en aquest cas el passat dijous 30 de maig, una sessió que va començar després d'un minut de silenci que es va fer a la porta del consistori, en aquest cas en memòria de les 37 dones assassinades aquest any. Què et sembla el tema de fer un minut de silenci abans de començar el ple? Com ho veus? Bé, és una proposta del Consell de les Dones i està bé doncs, provar diferents maneres doncs, de fer d'evident una situació que porta, malauradament, doncs, molt de temps repetint-se. I a vegades doncs, cal canviar doncs, per no rutinitzar-ho, no? Per no convertir doncs, aquests minuts de silenci o aquestes actuacions que estem fent al ple doncs, en una qüestió simplement rutinària que acaba doncs, normalitzant doncs, aquesta situació. No? I el fet de canviar-ho doncs, també fa evident doncs, que aquesta denúncia, doncs, que aquesta situació doncs, no hauria de succeir. No? També fer-ho, el fet de fer-ho, per exemple, abans de les 6, bueno, un minut abans o d'un parell de minuts abans de les 6, fa que molta gent més pugui anar-hi que potser a les 12 del migdia, no? Que la gent està treballant o estudiant i és més complicat. Exacte, no? Exacte. És una hora, a priori, més doncs, moviment, més... No? A la plaça, sí, que hi ha més afluència de gent a la plaça de la Vila, sí, sí. La sessió del ple va començar amb la denúncia mensual contra la violència masclista, en aquest cas a càrrec d'Àlex de Roques, secretari de Transbaix Power Roses de Sant Feliu, que va llegir el manifest contra les violències LGTBI-fòbiques. L'Àlex va demanar canvis profunds a la societat per posar fi a la impunitat dels agressors i per garantir els drets de totes les persones. Sí, sí, clar. És important doncs, que fem record també d'aquestes situacions, no? Que en la nostra societat doncs, a vegades és invisible també, però s'estan produint doncs, els fets que es denunciaven i s'ha de posar de manifest i s'ha de posar l'accent i realment doncs, falta prendre's molt seriosament doncs, aquesta situació. Molt bé, doncs anem ara, Jaume, si et sembla bé, a comentar els punts més significatius del ple. Una nova moció sobre el servei d'atenció domiciliària, el SAT, que és la vuitena en els darrers 5 anys. En aquest cas, el Miguel Ángel Goicoechea, representant del partit polític Sant Feliu Viva, va portar aquesta moció al ple. Era una moció que reclamava la municipalització del SAT. Aquesta iniciativa instava l'Ajuntament a crear una comissió on participi el sindicat a nivell català per establir un calendari per a la municipalització del servei. Com dèiem, es torna a portar al ple el servei d'atenció, al SAT. Com ho veieu vosaltres? Perquè aquesta moció finalment va ser rebutjada en rebre els vots contraris de l'equip de govern, és a dir, va rebre també el vot de Tots Som Sant Feliu. Exactament. Bé, cal destacar doncs, que la qüestió del SAT és un tema, 8 mocions, no? És una qüestió que no és menor, és una qüestió important per la ciutat, el servei d'atenció als dependents, a la dependència. Bé, el que proposava el partit Viva i el que vam votar nosaltres en contra doncs, va ser a la moció que presentava el partit Viva, que el destacar doncs, que el SAT és un servei a la ciutat doncs, que té molt bona valoració entre els usuaris, que està molt ben valorat, que durant l'any passat, durant el mandat anterior, doncs, va tenir un canvi important en el que és la prestació del servei i acaba passar doncs, d'una empresa privada doncs, a ser administrat doncs, pel Consorci de Salut i Social de Catalunya, que al final doncs, té una finalitat social al fons. I bé, el que demanava la pròpia moció per començar la municipalització per part de l'Ajuntament, l'Ajuntament a nivell de capítol 1, a nivell de personal, doncs estem a la franja més alta, estem ocupats, com si diguéssim, en aquest aspecte, per tant, no és possible, no és viable, no se'ns és permès doncs, d'incrementar més personal i de poder absorbir doncs, el volum que està externalitzat, que és el sector del SAT, del Servei d'Atenció de Dependència, per tant, per un cantó no podem per aquesta via, però per un altre cantó el fet de, si fos possible, si ens fos possible, doncs, a la que es treu, doncs, a la que es municipalitza, doncs, en aquest cas, el personal del SAT no es subroga automàticament, per tant, tot el personal, doncs, ha de passar, ha de fer una prova de... Un concurs, una prova d'accés, una oposició amb igualtat de condicions amb qualsevol altra persona, doncs, que es vulgui presentar, no?,
segurament moltes de les cuidadores doncs, guanyarien aquesta oposició, és possible, perquè fan molt bé la seva feina i coneixen i d'això, però podria presentar-se gent qualificada també doncs, que pogués guanyar la posició i podria ser que, doncs, que algú doncs, no hi guanyés. Per tant, el gran benefici doncs, que sembla doncs, la municipalització per les pròpies treballadores del SAT doncs, té alguns punts febles, un punt que el fa inviable, però altres punts febles que potser no seria el més desitjat que desitjarien doncs, que estigués endavant. Per tots aquests motius doncs, vam acabar votant en contra de la moció de Viva. També la segona de les mocions d'àmbit local que es va presentar, en aquest cas per part de Sant Feliu en Comú Podem, va presentar una moció per suspendre les llicències a piscines privades, segons deien, amb dos objectius, establir una mesura contra el canvi climàtic i també per adaptar-se al planejament vigent seguint l'expedient de l'any 2020. En aquest cas, per exemple, per part de l'equip de govern, la regidora de Medi Ambient i Lluita contra el Canvi Climàtic, la Mònica Lafuente, va explicar que s'està treballant en una nova ordenança per a l'estalvi i l'ús eficient de l'aigua en les noves edificacions. Finalment, aquesta moció, i en aquest cas també tots som Sant Feliu, com a part del govern, va quedar rebutjada amb el vot en contra de l'equip de govern. Per què va votar en contra? Per el que deia la Mònica Lafuente, que ella s'està treballant en aquesta ordenança, sí, seria bàsicament per això? Fonamentalment, l'equip de govern està treballant en un sentit i una mica el que buscava Sant Feliu en Comú Podem doncs, és intentar fer de govern a cop d'emoció. No? Hem de destacar doncs, que quan l'equip de govern anterior, a Sant Feliu en Comú Podem, que portava l'àrea de territori en aquell moment, doncs, va tenir l'oportunitat doncs de prendre decisions en aquesta qüestió, doncs no ho va fer. De fet, es va arribar a portar una moció al ple que anava en un sentit similar en el que vam presentar en aquest darrer ple i al final la van acabar retirant directament del ple. Tampoc sabem per quin motiu, no? Per tant, quan ha tingut l'oportunitat l'equip de govern anterior de fer-ho, en aquest cas Sant Feliu en Comú Podem, doncs van decidir de no fer-ho, no? El que no es pot fer ara és, quan l'equip de govern actual està treballant en una direcció, doncs intentar doncs, presentar mocions per saber què, no? Uh-huh. Anem a la tercera, Jaume, anem a la tercera de les mocions d'àmbit local. En aquest cas la presentava l'Elisabet Ortega, portaveu del Partit Popular. Era una moció per sol·licitar un nou pla de mobilitat i també era per deixar una mica constància, segons deia ella, de la manca d'informació dels grups de l'oposició sobre els treballs inicials d'aquest nou pla. Ella parlava de certa inseguretat ciutadana per la poca informació en relació al tall del pont de la Riera de la Salut i parlava de certa sensació, segons el Partit Popular, d'improvisació a la ciutadania, no? Que no des dels tècnics de mobilitat, sinó que alhora potser de transmetre doncs, aquests canvis doncs, no hi arribava a la ciutat. Vosaltres aquesta moció la vau rebutjar. Sí. Aquest pla de mobilitat, per què? Per quin motiu? Aviam, fonamentalment també, o sigui, sobre el pla de mobilitat l'Ajuntament hi està treballant en fases doncs, molt preliminars. A nivell d'oposició doncs, es va donant doncs, la participació que pertoca en el moment que pertoca i en cada moment que pertoca. Respecte a la situació d'inseguretat doncs, que manifestava l'Elisabet, hem d'entendre que per començar la comunicació en qualsevol moment sempre pot ser millor, pot ser més efectiva, pot funcionar més bé. Hem de dir que l'afectació del pont del que és la Riera de la Salut, sí. No és una afectació que nosaltres decidim ara afectarem el pont, sinó és una afectació que ve donada per Adif, per Acciona, que és el que està doncs, executant l'obra, que en el moment no prevista, que en el moment que estan fent la mina, perquè en aquell punt doncs, es fa per sistema mina, doncs troben que hi ha hagut un petit moviment del que són les bases sobre el qual està assentat el pont. En principi és un moviment mínim que no hauria de tenir cap afectació, però en el moment doncs, que en aquell pont hi està passant gent per sota, però per sobre hi estan passant trens cada dia, ja que és una obra que està en funcionament, doncs s'activen uns protocols de seguretat molt exigents que recomanen que hi hagi un estintolament d'aquest pont, que vol dir que es posin tota una sèrie de puntals per apuntalar-lo, perquè si hi hagués algun moviment doncs no passés res i garantir extremadament la seguretat. Això a la que se n'adonen, doncs ens adonem ara, s'ha de fer ja. A la que ho fan ja, doncs tot això va molt de pressa i els terminis per poder informar la ciutadania doncs, són molt ajustats
també se n'encarreguen ells de fer els cartells. Segurament doncs, els cartells no van ser els millors cartells que es podien fer perquè eren molt petits i la visibilitat d'aquests cartells doncs, era minsa, però la situació va anar per aquí, sí. Uh-huh. Parlant d'aquest pla de mobilitat, recordo que la Mònica Lafuente també va parlar de que el pla de mobilitat està sol·licitat a la Diputació de Barcelona des del febrer de l'any 2022 i que, en principi, els treballs del pla de mobilitat urbanístic s'iniciarien al setembre, no? Uh-huh. Correcte, sí, sí. Molt bé, anem a l'àrea d'atenció a la ciutadania i administració oberta perquè es va aprovar amb el vot favorable de tots els grups, excepte l'abstenció del Partit Popular, la concessió de l'ús privatiu de la parcel·la situada al carrer Sant Josep 160, als terrenys del polígon El Pla, on anteriorment s'havien ubicat les carpes, per desenvolupar una àrea de lleure i activitats esportives. Vosaltres, des de tot Sant Feliu, com el govern, ho vau celebrar, no?, i recordar les dificultats, no?, d'aquesta concessió, no? Doncs sí, aquest espai, l'espai que havia hagut les carpes i posteriorment el pàdel, és un espai que ja fa uns anys doncs, que està sense ús, malauradament. És un espai doncs, que, a part de donar un servei doncs, a la ciutadania de lleure, doncs, és un sòl municipal doncs, que va subjecte a un cànon i amb els problemes de finançament doncs, que té el nostre ajuntament, és important doncs, que incrementem els ingressos. No? En el mandat anterior doncs, es va perdre aquest ingrés que venia d'aquest cànon, d'aquest espai, i automàticament doncs, per perdre això es van perdre doncs, 100.000 euros cada any doncs, que van deixar d'ingressar-se doncs, a les arques municipals. No? I una mica l'equip de govern el que fem doncs, és tornar-ho a posar perquè aquest espai doncs, torni a tenir una activitat doncs, de lleure i que aquesta activitat doncs, també comporti un cànon que és necessari doncs, per la hisenda municipal. També a la mateixa àrea es van aprovar dues modificacions de crèdit que, entre altres partides, inclouen l'adquisició del pàrquing de la plaça Lluís Companys per rehabilitar-lo i una exposició a la nau de Can Bertran a l'octubre, també. Sí, són, bueno, les modificacions de crèdit són modificacions que es van fent sobre el pressupost per cobrir necessitats doncs, sobrevingudes i anem adaptant doncs, aquest pressupost a les necessitats, no? A la qüestió del pàrquing d'aquí per Can Ricard, a la plaça Lluís Companys, doncs, és una adquisició important per la ciutat, perquè aquest pàrquing ha tancat i ha quedat, doncs, hem perdut moltes places d'aparcament doncs, que donaven servei al conjunt de la ciutadania, però també doncs, afectaven favorablement a la capacitat doncs, del comerç de la ciutat. No? Per tant, adquirir-ho, rehabilitar-ho, rehabilitar la plaça també, que té uns danys estructurals doncs, que s'han de desmenar, i que el més aviat possible doncs, aquest aparcament torni a estar amb ús i la plaça Lluís Companys torni a estar amb solfa, doncs és un tema que anava lligat a una modificació de crèdits, però és una voluntat de l'equip del govern que és important doncs, de subratllar també. Uh-huh. Ens queden un parell de minuts, no sé si vols comentar alguna cosa més del ple que et sembli important, perquè et volia preguntar també pels, sí? Bueno, lamentar els successos que han passat aquest dissabte amb aquest partit de la penya recreativa que van viure moments, bueno, aldarulls importants, no? amb nens que hi havia a les grades que van patir la violència quan en el minut 87, no? Es marca aquest... Nosaltres, des de l'equip de Sant Feliu, marquem el gol de la victòria en un partit que ja estava una mica considerat com del risc, no? I lamentar aquestes actuacions gens esportives, no? Sí, doncs jo simplement doncs, expresso això, lament i la condemna doncs, a la violència en tots els àmbits, però especialment en l'àmbit de l'esport, no? que l'esport doncs, hauria de... Els valors de l'esport són uns altres, haurien de suposar moltes altres coses, no? El valor del participar, el valor d'amistat, el valor d'ajudar-se i el valor doncs, de plegats doncs, fer una activitat doncs, que és pel benefici de tots, no? I no convertir-ho en una baralla i una batalla campal. Tant aprofita també doncs, per destacar aquests valors de l'esport, que són els que realment s'haurien doncs, de fomentar i lamentar i condemnar totalment els fets ocorreguts. Molt bé, Jaume, doncs ens emplacem a parlar ja de cara al proper mes, de juny, i moltes gràcies per la visita. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bon dia. Gràcies.